N'estàs llest, n'estàs fart. El que pots veure ara ja no és humà, és un cor que ja no entén raons. N'estàs llest, n'estàs fart. Si no podem escollir el nostre camí, doncs de què serveix continuar intentant? Emocions, il·lusions, fa temps que van deixar de sentir tindre, doncs les ciutats se les van passar del tot. Ara ja res n'és cert, encara que no es faria entendre tot, i només vull assegurar-me de si tot és real. No sempre les coses que vull rebutjar les intento amagar, ni tan sols puc trobar el que sento que és important per mi. Mantenir-se purs en aquest món ja no és possible, veritat. Hem d'intentar continuar.